El president de la Diputació de València, Jorge Rodríguez, va visitar en el matí d'ahir el Parc de Bombers de Torrent, on han tingut lloc una reunió de treball amb el Consorci Provincial de Bombers, al costat de Josep Maria Ballester, gerent del Consorci, José Miguel Basset, cap del Servei Operatiu, i Josep Vicent Bort, diputat provincial de l'àrea de Medi Ambient. Després de la reunió, el president de la Diputació, Jorge Rodríguez, i l'alcalde Jesús Ros, acompanyats pel portaveu de l'equip de govern, Andrés Campos, i el regidor de Seguretat Ciutadana, José Antonio Castillejo, han visitat les instal·lacions del parc. I encara no hem detectat res, encara no han passat un parell de minuts i ja estàs escoltant els vehicles de bomberos que estan acudint al lloc del problema. I aquesta rapidesa, aquesta ubicació del parc és el que ens fa poder de forma rapidíssima abortar qualsevol problema seriós que es pugui donar.